Petits comerços, grans superfícies o fins i tot mercats. Qualsevol escenari és bo per als lladres i també qualsevol objecte. Calcetín, calçoncillo, el que poden, el que tenen a mà. A vegades tenim petxero de fora i intenten dur-se prenda de petxero també. Lo que pillan y sale pitando. Aunque pida la alarma no para, no la deja. L'any passat es denunciaren a les illes més de 7.700 furts, una xifra que a banda de tots aquells casos que no foren denunciats situa les Balears a la tercera posició en el rànquing estatal. Els lladres aprofiten les aglomeracions de gent que es produeixen per Nadal o també els mesos d'estiu amb l'increment del turisme. Hay horas puntas cuando las tiendas están llenas. Y entonces, claro, es complicado de vigilar esto. Són tan ràpids que no te'n dones compte. Allò me varen controlar i una vegada que m'havien controlada varen mirar per tot i se varen començar a avisar unes altres. Aquesta és una altra de les característiques i és que moltes vegades els robatoris els fa un grup organitzat. Aquí hi ha grups organitzats de gent normalment de fora que venen a l'estiu per produir aquests urs o per produir aquests robes. Per això des de Pimeco insisteixen en la importància de denunciar sempre. Si denuncien tots, la policia pot anar potser a fer qualque cosa més i almenys tindrà més informació i probablement cada vegada es coneixerà més. Adverteixen, però, que la delinqüència no s'ha incrementat respecte a altres anys i que els sistemes de seguretat com alarmes o videogravacions han permès dissuadir molts de robatoris.